Avui arrenquem aquesta intervenció amb una idea del president d'Esquerra, el pres polític Oriol Junqueras. Podríem escollir-ne moltes de cites de l'Oriol, però en aquest fragment posava en valor que, malgrat les diferències, hem sabut sempre construir acords. I tots som conscients que és quan ens hem posat d'acord, quan el país ha avançat. Deia: en algunes ocasions, al llarg de la història, les diferències entre els espais que probablement avui representen Esquerra Republicana i Convergència, aquestes diferències, en alguns moments de la història del país, han sigut capaces de superar-se per assolir grans reptes. A principis del segle XX, en la construcció de les institucions de la Mancomunitat de Catalunya, per exemple, i seguia uns acords d'aquests espais que van ser segur, importantíssims en la restauració de les institucions democràtiques en el nostre país a finals de les dècades dels 70 o a principis de les dècades dels 80 del segle XX. I uns acords que també poden ser importantíssims perquè el nostre país disposi de les millors eines, de les eines pròpies d'un estat, per afrontar els reptes que ens depari el futur. Això és perfectament compatible amb el fet que seguim defensant en determinats àmbits de les polítiques sectorials models que són diferents i que haurem d'anar pactant cada dia. Junqueras deia aquestes paraules el 2012, al desembre, en el debat d'investidura del president Mas, abans de votar-hi, òbviament, a favor.